Bon vespre. Ningú m'ho ha preguntat, però fa un bon vespre. I des d'aquí dalt teniu un aspecte esplèndid. Sigueu benvinguts, benvingudes, moltes gràcies. I comencem demanant-vos excuses per l'espera, excuses adreçades a aquelles persones que potser ni tan sols no podran arribar a accedir a la sala i excuses per tot allò que de deficient des del punt de vista logístic pugui haver-hi en aquest acte. Però tingueu en compte que ser aquí, hem vingut des de tots els extrems, des dels vèrtexs i des de les planúries del país, ja és un èxit. I a més ens hem autoconvocat. Avui estem a punt de començar una experiència democràtica de gran interès i estem a punt d'engegar una altra eina molt important per a un moment crucial del país. Avui, però, no s'acaba res, tot comença i, per tant, tenim temps d'esmenar aquells errors o aquells, siguin logístics o organitzatius, que puguem haver patit. Us demano, per tant, comprensió i empatia i per començar donem la paraula a dues persones que ostentant el màxim de representativitat com a electes pateixen la repressió. En primer lloc, és un honor donar la paraula al molt honorable president Carles Puigdemont. Bona nit, bon vespre. Moltes gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bon vespre. Bon vespre. Benvolguts, benvolgudes. Deixeu-me que us doni la benvinguda a l'Assemblea de Càrrecs Electes de Catalunya. Deixeu-me que abans de res vull agrair enormement els esforços que ha fet el grup Motor, els esforços perquè aquesta convocatòria que va proposar el Consell per la República fos un èxit. Han estat uns dies, molt pocs, per posar en comú, des de posicions diferents, transversals, la voluntat de posar-nos a caminar plegats. I això s'ha aconseguit gràcies a l'esforç, a la dedicació i a la voluntat d'entesa que hi heu tingut tots, sense excepció. I crec que és un molt bon començament per una bona continuació. També a totes les persones que us hi heu aplegat, a tots els i les electes que avui inscriviu el vostre nom al servei de la causa comuna de la República Catalana, deixeu-m'ho dir, moltes gràcies, moltes per fer-ho possible. Soc conscient de les enormes dificultats que ens precedeixen i també de les que han de venir. Fa 15 dies coneixíem les duríssimes condemnes contra els nostres dirigents polítics i socials empresonats. Avui, fa exactament 2 anys, que alguns arribàvem a l'exili en terres belgues i ens disposàvem a continuar la defensa de la legitimitat de les nostres institucions i de les decisions empreses l'octubre del 2017. I fa massa dies que a les presons s'hi acumulen persones de totes les edats i condicions perseguides per un estat que té tanta fúria i tant d'orgull acumulats que no sap com contenir la seva pulsió repressora que avui ja és coneguda arreu del món. No han estat, doncs, anys fàcils per ningú. Tampoc per a vosaltres, molts dels quals heu notat l'alè de la repressió darrere del vostre clatell simplement per haver opinat o per haver aprovat coses que incomoden els poders de l'Estat. Haver de rescatar un país després de la devastació del 155 i de les ànsies de revenja que veiem en les cares dels nostres repressors no era ni és una tasca fàcil. I tots vosaltres heu intentat servir allà on els vostres conciutadans us han escollit per representar-los amb la màxima lleialtat a tots ells i al país. I us ho vull reconèixer, perquè la repressió més punyent i dolorosa no oculti tampoc la repressió de baixa intensitat
que està dissenyada per quedar-se, per entrar en la nostra intimitat, per fer-nos por i recordar-nos el càstig, per autocensurar-nos o fer-nos abandonar. Per això avui és un acte molt important. No és només una resposta coral, transversal, de les diferents legitimitats que vosaltres porteu associades a la vostra elecció, una resposta a les sentències de la vergonya. No és només un clam per la llibertat dels presos polítics i per la fi de la repressió i per l'autodeterminació. És principalment la manifestació de la voluntat de combatre aquesta repressió latent que pretén anul·lar-nos a través de fixar límits cada dia més reduïts i cada dia més absurds a les nostres institucions convencionals. L'Assemblea de Càrrecs Electes és una resposta republicana des del seu naixement. És una institucionalitat alliberada de les servituds, dels límits i de les censures que pretén imposar l'estat espanyol a tot el poble de Catalunya, a tot, el que es vol expressar en un sentit o que vol fer-ho en un altre. Quan des del Consell per la República, que presentàvem justament avui, també fa un any, en un acte solemne al Saló de Sant Jordi, amb la presència del molt honorable president Quim Torra, dèiem que havia arribat el moment de passar aquests límits i d'anar més enllà del que les institucions convencionals podien anar, ens referíem a iniciatives com aquesta de l'Assemblea de Càrrecs Electes. Amigues i amics, després de la sentència recuperem la iniciativa. Reprenguem el camí que mai no hem abandonat de construir república cada dia, d'avançar en el camí del reconeixement definitiu de la República Catalana. I aquest és un reconeixement que ens hem de guanyar externament i internament. Un reconeixement que només podrem assolir si abans hem estès el coneixement del que és la República Catalana. Per a què la volem? Quins reptes vol afrontar? Quin paper ha de tenir la ciutadania en la presa de decisions? Què signifiquen per a nosaltres els drets humans, el desafiament del canvi climàtic, els drets dels animals, com volem contribuir al desenvolupament de les regions més afavorides, a la cohesió, a la convivència, a la pau, en definitiva, a la democràcia. La represa de la iniciativa és, doncs, a les nostres mans, a la de tots i totes. Avui aquí en sou molts, però ho hem d'anar fent més gran. I ara hem d'adreçar un missatge a tots els catalans i catalanes que aquells dies s'han mobilitzat com mai, que han donat la cara per expressar la seva indignació davant d'una humiliació i una condemna col·lectiva, que miren cap als seus representants i ens demanen que no ho deixem fins a aconseguir-ho, els hi hem de dir que no aturarem el camí que hem emprès i que ens demanen que sapiguem caminar com avui ja ho estem fent per assolir l'objectiu, que ho farem. Avui que constatem que l'Estat no dialoga, sinó que condemna. Avui que sabem que no aconseguirem res que no sigui per nosaltres mateixos pels nostres propis mitjans, que res no ens vindrà ni regalat ni de fora. Avui que ens sabem també més forts i més determinats que fa 2 anys. Avui, des d'aquesta Assemblea de Càrrecs Electes, des d'aquesta fabulosa reunió de legitimitats, ens toca enviar un missatge nítid a tots els catalans que s'han mobilitzat massivament per dir-los que hem escoltat el seu clam, que ens posem a caminar amb agenda pròpia i no seguint l'agenda que ens marqui l'estat repressor, que ens dotem dels espais on prendrem les nostres pròpies decisions sense que hi arribi l'amenaça dels nous inquisidors i que parlem de república, d'autodeterminació, de procés constituent, de tot allò que han usat com a testimoni de càrrec per condemnar-nos. I sí, que ens organitzarem per assolir-ho, sense esperar la impossible conjunció astral d'un govern espanyol que fos capaç d'entendre el llenguatge del diàleg, de la negociació i del respecte a l'altre. En el camí per al ple reconeixement de la República Catalana hi ha fites que són disruptives. Ho va ser l'1 d'octubre, ho van ser els dies 3 i 27 d'octubre. Ho han estat també els resultats electorals que us han escollit a tots vosaltres i que han demostrat al món també que el suport més alt en la història que ha conegut l'independentisme han estat precisament les últimes eleccions europees que s'han celebrat. I ho és també de disruptiva aquesta Assemblea de Càrrecs Electes, perquè representa l'emancipació contra l'exigència d'una obediència servil a què l'Estat pretén arrossegar les nostres institucions.
Per tant, amigues i amics, que ho escolti tothom, que s'entengui fins a la Moncloa i a la Zarzuela. Caminarem pel carril central de la sobirania i no pel marge estret on els falsos constitucionalistes ens volen arraconar. I no deixarem de caminar malgrat condemnes, exilis, repressions i amenaces. Avui som més forts, més decidits i amb més ganes de llibertat que mai. Visca Catalunya lliure! Després del molt honorable Carles Puigdemont, a través de la RAC als Sants escoltarem la veu d'una altra persona que també pateix repressió, pateix presó. La RAC als Sants ens llegirà una carta de la nostra companya i amiga Carme Forcadell. Bon vespre. Procedeixo a la lectura de la carta de la presidenta Forcadell i diu així: Companyes i companys de l'Assemblea de Càrrecs Electes, representants directes de milions de persones d'arreu del país, de diferents ideologies polítiques. Com bé sabeu, el nostre ha estat un judici polític, amb voluntat d'escarment. No els ha importat la veritat, ni els principis democràtics. Han considerat un crim manifestar-se pacíficament, posar urnes i fins i tot permetre que el Parlament es debati d'allò que no els agrada. Tot per poder castigar-nos, per poder castigar aquelles persones que complíem la nostra funció com a representants de la ciutadania, que obeïem el mandat de la majoria del nostre país expressat a través del seu vot. La condemna és molt dura, però soc conscient que la repressió va més enllà de nosaltres i que intenta atacar els drets i les llibertats de tota la nostra societat. És un orgull que, per respondre a la injustícia, per defensar la democràcia, tantes persones de diferents partits hagueu pogut engegar plegats aquesta iniciativa. I permeteu-me que us demani 3 coses. La primera, no permeteu mai que el nostre moviment s'aparti del camí de la no violència, perquè és un camí llarg i difícil, però és el més efectiu i, sobretot, és el nostre, és el que respon a les nostres conviccions. La segona, que exerciu l'empatia entre vosaltres per poder compartir aquesta lluita pacífica plegats i amb aquells que estan més allunyats de nosaltres. Entendre les seves raons, els seus sentiments, serà necessari per poder arribar a la solució del conflicte. I la tercera, persistiu. Que persistiu sempre en la defensa de la democràcia, que persistiu en la lluita contra tota la injustícia, malgrat els obstacles i les dificultats, persistiu, perquè sou els representants d'un poble que mai defalleix. I recordeu sempre que l'objectiu comú no és altre que aconseguir un país millor, més just, més lliure, que lluiti contra les desigualtats, un país en què la igualtat efectiva entre dones i homes sigui una realitat. Penseu que la paraula república és de gènere femení. Gràcies per ser-hi sempre. Carme Forcadell i Lluís, presó de Mas d'Enric, 30 d'octubre de 2019. Bon vespre. Avui mostrem la voluntat de constituir-nos en Assemblea d'Electes de Catalunya. La sentència publicada aquest 14 d'octubre condemna a un global de 100 anys de presó als nostres líders polítics i socials de forma absolutament injusta, absolutament inhumana
i que posa preu a la democràcia. En un moment en què l'assetjament, la repressió que estem rebent per part de l'estat espanyol contra les nostres institucions, contra les institucions d'autogovern catalanes, cada vegada s'està intensificant molt més. Un grup d'electes molt ampli considerem necessari que els electes d'aquest país generem un espai estable, ampli, transversal, plural, que permeti impulsar un espai de poder republicà complementari a les institucions catalanes, en cap cas substitutiu. I també pretenem reclamar la sobirania del poble, del nostre poble, i garantir la preservació de les nostres institucions d'autogovern. L'Assemblea de Càrrecs d'Electes té la voluntat també de permetre, sense temença a rebre repressió i assetjament, la lliure expressió dels càrrecs electes de Catalunya partidaris de l'autodeterminació. I ho fem davant la ràtzia repressiva de l'Estat, que vol impedir també que debatem, que vol impedir que fem el que estem obligats a fer, política. Ens conjurem, doncs, tots, totes, plegats, plegades, per dins la diversitat i la pluralitat, fer front comú. És per tot això, i pel que tractarem tot seguit, que seguim aquesta assemblea compartint una proposta de funcionament. La proposta és que aquesta assemblea tingui dues parts diferenciades més, a part d'aquesta constituent. Una, proposem prendre un posicionament polític clar per donar un missatge a la ciutadania de Catalunya i a la ciutadania de tot el món. I una altra, per prendre uns acords als quals tots i totes ens comprometem a portar a terme, conscients que avui no s'acaba tot, sinó que comença un nou camí. Aquesta assemblea s'ha preparat a partir d'un grup motor provisional. Un grup motor per començar a fer aquest camí, que serà gestor fins a tenir la propera assemblea. Al final de l'assemblea d'avui hi haurà un torn de paraula per tots i totes. En aquest sentit teniu aquestes urnes, que hi ha alguna més allà al darrere, i en aquests papers en blanc podreu posar el vostre nom per intervenir al final. Tindreu 1 minut per intervenció. Ara, per tal de donar legitimitat a aquesta assemblea, passarem a la votació. Votarem la validació o no de constituir-nos en assemblea. Teniu el verd per votar a favor, vermell per votar en contra i aquells que vulgueu abstenir-vos heu de fer-ho amb l'acreditació. Així que passarem a la votació per tal de constituir-nos en assemblea. Un moment, sisplau, un moment. Un moment. Ara, és que no teníem llum. Primer passarem als vots en contra. Abstencions. Vots a favor. A l'espera del recompte final. Moltes gràcies. Bon vespre. A continuació, fem la proposta d'un posicionament polític. Aquest ha estat treballat per un grup d'electes i membres del Consell per la República, que, autoconvocats, proposem a aquesta assemblea aprovar. A continuació, la llegirem.
L'Assemblea d'Electes de Catalunya, reunida el 30 d'octubre del 2019, proposem aprovar aquest posicionament polític. 1. Rebutgem la sentència dictada pel Tribunal Suprem en relació als fets de l'1 d'octubre del 2017, que vulnera els drets civils i polítics no només de les persones condemnades, sinó també de la ciutadania d'aquest país, i que condemna l'expressió i l'exercici d'aquests drets, de la llibertat i de la dissidència política. Demanem amnistia i exigim la llibertat de les preses i els presos polítics, el retorn dels exiliats i exiliades i la fi de la repressió judicial, política, social, econòmica i policial. Donem suport a la mobilització popular i seguim defensant la sobirania de les institucions catalanes. Exigim diàleg a l'Estat i una mesa de negociació que retorni el conflicte a la política. Al mateix temps, apel·lem a la mediació internacional per aconseguir aquest objectiu. Treballem per l'autodeterminació i per una solució política que permeti a les catalanes i catalans decidir sobre el seu futur polític a les urnes. Ara, les membres de la mesa argumentarem el treball fet i el sentit del nostre posicionament polític. Havent escoltat aquest posicionament, us demano el vostre suport amb aquest posicionament polític perquè és una proposta transversal a la que totes les formacions polítiques ens hi podem sentir còmodes i representades, perquè manté com a puntals la mobilització ciutadana alhora que la tasca de les institucions per arribar a una solució dialogada. Perquè, tot i que l'aforament és limitat a 2.000 electes, cadascun de nosaltres representem totes aquestes veus a qui els tribunals han tapat la boca, totes aquestes veus a qui la repressió de l'Estat ha impedit que fossin representades. Perquè tots i cadascun de nosaltres hem vingut amb les butxaques plenes d'il·lusions, de forces, de ja n'hi ha prous, de suports, de vinga som-his, de ara ja és l'hora, que hem recollit dels nostres conciutadans, perquè finalment hem estat capaços de seure'ns a la mateixa taula i consensuar un text i posar-nos a treballar, perquè representem la força de tot un poble. Constituir una assemblea d'electes és una acció participativa molt contundent, molt contundent. És un compromís i un missatge claríssim. Una acció que comença a caminar avui. Aquesta arrencada que fem avui ens portarà a moltes oportunitats, a noves oportunitats, per fer un treball participatiu molt més obert. Però avui, les persones electes d'aquest país, que som plurals, som diverses, som transversals i alhora som capaces de posar-nos d'acord, avui ens plantegem prendre un posicionament comú. I aquest posicionament, el que us presentem, el que acabem de llegir, és un posicionament que l'equip motor l'hem consensuat. I què busca amb aquest consens? Busca la rotunditat d'un acord majoritari, la rotunditat d'un acord de totes les persones que som aquí omplint aquesta sala i les que no han pogut entrar. Entenent que hi ha molts matisos que s'hi podrien afegir. Podríem afegir-hi moltes més coses, podríem afegir-hi detalls, matisos, des de la nostra pluralitat. Però el que recull avui, el que presentem en aquesta assemblea, és el més fonamental. I és per això que amb aquesta idea de ser rotunds, d'aquesta contundència que significa
que avui sortim d'aquí aprovant un posicionament polític contundent, clar, de tothom. És per això que demano que doneu recolzament a aquest posicionament consensuat pel grup motor i que el voteu a favor. Bé, en primer lloc, i a partir d'avui, volem entendre aquest espai com un espai que es nodreixi sobretot de contingut, sobretot de funcionalitat, més enllà de les institucions, que sigui altaveu de la diversitat que trobem en els nostres municipis i sobretot que s'entengui com un espai de compromís i un espai conseqüent amb les accions que a partir d'avui es proposin. Siguem valentes, doncs, valentes i assumim totes, i quan diem totes, totes, cadascuna de nosaltres, el que implica i el que significa estar avui aquí, per al que suposa avui, però també pel que suposarà demà. També entenem que amb la declaració que avui s'ha consensuat, totes hem fet renúncies i, per tant, en demanem el vot a favor, com a tret de sortida de la mateixa institucionalitat. Tot i així, no volem oblidar i no hem d'oblidar uns aspectes que per nosaltres són necessaris i crucials. Necessitat de desobediència civil i institucional, mobilització constant i diversa, denúncia de la violència policial viscuda i la necessitat d'assumir-ne responsabilitat. Fora les forces! I allò més important, implementar mecanismes de reparació per tot plegat. Un pas, i acabem, un pas endavant i ferm i convençut, sobretot convençut i sense renúncies, per avançar cap a l'autodeterminació, l'amnistia, la fi de la repressió i el lliure exercici de tots els drets socials i polítics. I és que crec sincerament que tots, avui aquí, som absolutament conscients de la transcendència d'aquest acte. I crec que tots, totes, som absolutament conscients de com de disruptiu és el que acabem de fer ara. Crec que és important que a partir d'ara puguem trobar una forma diferent, una fórmula diferent de fer les coses de com les hem fet fins ara. Estic segura que aquesta eina pot servir per trobar respostes unitàries, però mai diluint l'essència del que som cadascú de nosaltres, ni de cadascuna de les sensibilitats. Precisament hem de continuar mantenint la riquesa que suposa la diversitat que construeix el món independentista. I això és el que dona valor al que estem fent avui aquí. Siguem-ne conscients. Avui, aquests dies, molts hem estat treballant en tot allò que ens uneix i hem estat defugint tot allò que ens separa, perquè avui hem de donar un únic missatge, hem de donar un únic missatge a la ciutadania, que treballarem junts en tot allò que ens uneix, que defugirem el que ens separa, però també hem de donar un missatge molt clar al govern espanyol, que estem junts en la dignitat, que estem junts en el rebuig d'aquesta sentència ignominiosa que és més una venjança que una sentència, que estem pels drets fonamentals de les persones i que no ens conculcaran les nostres llibertats ni els drets individuals i col·lectius. Gràcies.
Soc l'alcalde republicà de Lleida, però soc també... Però soc també al mateix temps i només un petit corpúscul d'un arc lluminós que em relliga i que ens relliga a Humbert Torres, als seus fills Víctor Torres i Humbert Torres. I soc alcalde de Lleida perquè tres forces polítiques que es van presentar separadament a les eleccions, Junts per Catalunya, el Comú de Lleida i Esquerra Republicana, vam adonar-nos que gestionar la unanimitat, sens dubte, és més fàcil, és més senzill, gestionar la diversitat, assumir la responsabilitat de construir un espai de canvi i un espai adherit i vinculat als valors republicans era històricament més important i més desitjat per la ciutadania de Lleida. I ho estem fent. Avui, aquest matí, hem fet un nou ple amb els nostres companys i companyes de govern. Torno a dir que nosaltres ens sentim, aquestes tres forces, ens sentim perfectament còmodes a l'entorn del rebuig de la presó, la repressió, la persecució dels drets fonamentals, a l'entorn del dret a l'autodeterminació i a l'entorn de tot allò que constitueixen els valors republicans. També estem convençuts que hi ha un percentatge molt elevat dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país, s'ha parlat en alguns moments d'un 80%, que assumiria també aquests tres eixos essencials. Per tant, jo us convido a subratllar allò que ens uneix per damunt i per davant d'allò que ens separa. Estem en un moment històric transcendental i hem d'assumir aquesta responsabilitat des de la convicció que, com deia Isaiah Berlin, la política la fan les persones, no la fan els àngels. I les persones i les organitzacions i fins i tot els pobles també tenen les seues contradiccions, però tenen les seues responsabilitats i avui som aquí perquè som responsables. I per tant acabo apel·lant a la vostra decisió, a donar suport a aquesta proposta que és un motor, que és un inici d'un camí que va més enllà i a subratllar una vegada més, com deia al principi, tot allò que ens uneix, els valors republicans, la convicció que el nostre poble ha de ser lliure i que ha de poder exercir lliurement el seu futur i la convicció que els valors republicans i que, a més, ens hem d'oposar, òbviament, amb totes les nostres forces a la repressió, a la retallada de drets i hem d'aconseguir el retorn dels exiliats i l'alliberament dels nostres presos. Moltes gràcies. Bé, doncs ara arribaríem al moment de la votació. Repetim vots a favor de color verd, vots en contra en vermell, abstencions amb l'acreditació que heu tingut aquesta nit. Vots en contra? Ai, companyes, esteu ben situades per comptar? Disculpeu. Sí, esteu situades? Abstencions? Vots a favor?
Si us plau, no abaixeu els braços perquè les companyes estan intentant fer el recompte i els hi posarem més fàcil. Gràcies. Bé, el recompte ja s'ha acabat. Gràcies. I el resultat de la votació s'aprova per unanimitat. Bé, un cop fet el posicionament que és més polític i perquè volem anar més enllà i perquè avui comença un camí, volem proposar-vos una sèrie de compromisos que ara us expliquem. Compromís 1, fer un encàrrec a una comissió gestora que treballi la forma d'articulació de l'assemblea a partir d'avui. Per tant, que treballi l'organització, les formes de participació i la de presa de decisions. En definitiva, que elabori una proposta de governança que es posarà a debat i aprovació a la propera assemblea. El que proposem és que el grup motor provisional, el que ha fet possible que avui siguem tots aquí, continuï la tasca com a comissió gestora fins a la propera assemblea, un grup que recull diferents sensibilitats tant polítiques com territorials i que està composat per l'Aurora Madaula, Antoni Morral, en Matías Serracant, en Josep Maria Cervera, en Marc Solsona, en Jordi Gazeni, en Ferran Bel, en Marc Sangles, l'Isaac Paraire, la Dolors Sabater, la Marta Madrenes, Antoni Comín, la Cristina Mundet i la Laia Estrada. I també d'aquesta manera fer-los un reconeixement. Ens comprometem a defensar els drets civils, socials i polítics de la ciutadania que representem. Ens comprometem també a estar al costat de les persones que pateixen la repressió. Compromís 3. Ens comprometem a portar a terme l'acció Spain Sit and Talk a l'estat espanyol. Així, cadascú de nosaltres ens posarem en contacte amb electes de les institucions municipals, autonòmiques i estatals de l'Estat, per carta, visitant o com es cregui oportú, per denunciar, això sí, la repressió que viu la nostra ciutadania, per la regressió democràtica que viu l'Estat i sobretot exposant que l'Estat, el qual forma part, ha de seure i parlar. Aquesta acció es pot estendre als municipis als quals estem agermanats i també a l'àmbit internacional. Davant, doncs, d'aquesta lectura d'aquests 3 compromisos, ara sí que us demanem altra vegada la vostra aprovació i posarem, doncs, a votació aquests 3 compromisos. Seguint ja el mètode que hem fet, començarem per vots en contra, abstencions,
Vots a favor? Diria que Unanimitat. Bé, queden aprovats per unanimitat. Bé, i ara vindria aquest moment de dediquem una estona a les intervencions, perquè nosaltres sabem que hi ha moltes altres propostes, de fet algunes s'han fet arribar propostes ja debatudes, per exemple, pels alcaldes, alguna organització política que ha fet propostes concretes. Tot això avui no podíem tenir-ho treballat com per posar-ho a votació i la idea és que aquest grup, aquesta gestora, aquest grup que estarem treballant, doncs les anirem analitzant i anirem fent propostes en aquesta articulació de la manera participativa i de governança que decidim. I l'estona que tenim ara per prendre la paraula, de fet al començament de l'assemblea hem proposat un sistema, no sé si s'ha entès perquè almenys en aquesta urna d'aquí no ens ha semblat veure ningú que hi posés el paperet amb el seu nom per indicar que volia parlar, però en tot cas no sé si a la urna que hi ha darrere el tema seria que les persones que voleu prendre la paraula, en tot cas deixem uns minuts per fer-ho ara si algú volia fer-ho i no ho ha acabat d'entendre, les persones que volien prendre la paraula havien de posar el seu nom a l'urna i nosaltres des de la mesa les anirem traient els noms amb el ben entès que depèn de si hi ha moltes ganes de participació o menys, podrà parlar tothom o potser no podrà parlar tothom perquè ens hi estaríem fins a la matinada. Per tant, dediquem un temps, no sé si... D'acord. Si mentrestant l'urna de darrere, si es podria anar portant. Mentrestant aneu fent això, només recordar que avui és el punt de sortida, un camí que comença i que, per tant, la logística de l'assemblea ens permet aquest espai de participació reduït, però que la voluntat de la governança que ens donarem entre totes i tots és que aquesta participació a partir d'ara permetrà que les propostes es puguin debatre, que hi hagi temps perquè tothom hi pugui dir la seva, pugui fer aportacions i que puguem buscar consensos entre totes. Sí, potser les podem fer totes, doncs. Sí. Ara direm les persones que han dit que volen prendre la paraula, es podran anar apropant i els anirem donant el micro, dedicarem
uns 3/4 d'hora, mitja hora, 3/4. La intenció és acabar a les 9. La intenció és acabar a les 9. Val. Molt bé. Doncs ara, què, l'hem d'obrir, no? Val, cridarem de 5 en 5 perquè us pugueu anar preparant i la idea és que tingueu 1 minut i mig d'intervenció al mateix faristol, d'acord? Andreu Bosch i Rodoreda i 40 alcaldes. Nabila Belganou, Ignasi Sabater, Francesc Suoca, i Andrea Bosch i Rodoreda. Aquests 5? No, la blanca. Està la blanca. Bé, bon vespre. Us hem repartit aquest full a l'entrar i demanem a la comissió gestora que el tingui en consideració, però us el llegim molt ràpidament en aquest minut i mig. Recollint el sentiment generalitzat de la nostra ciutadania que ens insta a reaccionar davant de l'actual situació de repressió arran de la sentència del Tribunal Suprem, ens reunim espontàniament al Saló de Sant Jordi del Palau de la Generalitat una quarantena d'alcaldes i alcaldesses per tal de debatre i elaborar un seguit de propostes d'acció unitària des del món local. En primer lloc, interpel·lar l'AMI i l'ACM perquè puguem presentar aquest document de propostes d'accions a dur a terme des del món local en el marc de l'Assemblea de Càrrecs Electes del 30 d'octubre. Segon, interpel·lar ajuntaments, ens locals i entitats municipalistes d'Europa i de l'Estat espanyol perquè denunciïn la manca de llibertat i la repressió que està patint la nostra ciutadania i els presos i exiliats polítics i alhora traslladar-ho als municipis amb els quals estem agermanats i denunciar-ho també a través d'un comunicat remès a l'ONU. Tercer, convocar una concentració al Congrés de Diputats o a un altre lloc de Madrid mentre el president del govern espanyol no tingui la petició de reunió formulada pel president de la Generalitat i en fixi data. Quart, continuar reclamant l'amnistia dels presos polítics i preses polítiques i empresonats i exiliats. Promoure una concentració d'alcaldes i alcaldesses en defensa dels empresonats i imputats arran de les mobilitzacions contra la sentència del Tribunal Suprem davant de la delegació del govern de l'Estat a Barcelona. Molt bé. Acabem, en queden 3. 4. Instar en el marc d'una sessió del Parlament Europeu els grups d'eurodiputats a debatre la situació que es viu a Catalunya, acció que ha d'anar acompanyada d'una concentració d'alcaldes i alcaldesses a la seu parlamentària de la Unió Europea. Defensar la unitat d'acció i la corresponsabilitat amb el govern de Catalunya.
Comprometre'ns des dels ajuntaments a donar suport a les iniciatives encaminades a contractar empreses de subministrament energètic i de telecomunicacions alternatives als monopolis d'empreses estatals. I, per últim, deixar oberta la possibilitat que des del món local puguem canalitzar noves accions a emprendre en el marc de l'Assemblea de Càrrecs Electes. Barcelona, 26 d'octubre de 2019. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Ha pujat. Hi havia l'Andrea Bosch i Rodoreda, la Navília... Andreu, perdó, disculpa. Navília Belganou, l'Ignasi Sabater i el Francesc Suoca. Tampoc? Ja? No. Val. Sí. Val, doncs li donarem la paraula a la Teresa Sala. Que vagin pujant i així anirem més de pressa. El Dani Cornellà. L'Ignasi Sabater ja l'havia fet. L'Ignasi Sabater. Val. La Marga Uncins. Bé, bon vespre. En primer lloc, vull demanar un fort aplaudiment i tota la solidaritat del món per tots els joves que s'estan acampant a la plaça Universitat. Tinc un minut i mig, prou. L'Assemblea de Càrrecs Electes creiem que ha d'esdevenir una nova institucionalitat nacional pròpia que ens permeti recollir i defensar les principals reivindicacions de la majoria social catalana, ja que ens trobem que les institucions actuals no són capaces de donar-hi resposta a causa del seu bloqueig. Per aquest motiu, ha de ser un espai deslligat de la institucionalitat autonòmica. Ha d'esdevenir un espai independent i legítim, donat que està conformat pels càrrecs electes escollits per la població catalana. Tanmateix, entenem que l'Assemblea de Càrrecs Electes com una nova institucionalitat que ha de generar les condicions de treball conjunt de tots els càrrecs electes en termes de desobediència institucional de forma coordinada. Per nosaltres, és clau que aquesta assemblea no esdevingui un espai de declaracions buides, sinó que se'n generin accions concretes, on nosaltres reivindicarem sempre la necessitat de l'ús de la desobediència civil i institucional si volem ser capaços i capaces de garantir els drets de totes i de tots. És per això que volem emplaçar a tots els càrrecs electes i convertir aquest espai en un espai de decisió i que ens permeti avançar. Per tant, endavant, visca Catalunya lliure. No sé si se'm sent. Soc el Francesc Suoca que deia, és Serra. Bé, regidor a Rellinars i molt content de ser aquí i de veure tanta gent i que tots anem pel mateix. Com que no sabíem molt bé com anava el funcionament, jo tampoc no porto cap discurs, l'únic que he agafat és el torn de paraula per poder fer una proposta a tothom, una proposta que em sembla que seria un cop d'efecte i en els gestos està clar que també són importants. El gest seria que, tal com acabem aquí, agafem i tots drets, caminant per la diagonal, ens plantem a la plaça Universitat i saludem els acampats. Tan senzill com això. Hola a tothom, què tal? Bé, doncs jo tampoc sabia què dir exactament, ha sigut tot de sobte. Crec que tots sabem bàsicament per què estem aquí, per lluitar per una república inclusiva on hi capiem cadascun de nosaltres, però sobretot demano que des de les institucions, des de la més petita fins a la més gran, es segueixi recolzant de manera més efectiva tot aquell jovent que dia a dia està als carrers lluitant per cada un de nosaltres.
perquè sobretot jo tinc 24 anys i intentem compaginar el nostre treball i la lluita als carrers dia a dia, per lo que el mínim que podem fer des de les institucions i com a electes és donar la cara encara més per tot aquest jovent que és només que el nostre futur. Gràcies. Molt bé, no reiteraré coses que ja s'han dit. També hi estic d'acord que s'haurien de depurar responsabilitats. Sí. Sí, senyors. Dimissió! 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 Per tant, caldria instar la Generalitat a retirar-se de les acusacions de la nostra jovent, la depuració dels Mossos d'Esquadra, la dissolució de la Brimo, denunciar les càrregues, a part de les accions internacionals. També comparteixo que l'ACM ha de facilitar les contractacions fora de l'IBEX 35. Això és molt important, retirar els diners a qui ens està fent mal. És molt important i l'ACM ha de contribuir a això. La creació d'una banca pública i, a més de tot el que són coses simbòliques com desobeir en la qüestió de les pancartes, però hauria de ser una cosa conjunta, perquè si ho fan, com va passar a Berga, per exemple, un sol ajuntament, això no serveix per res, però desobeir, la desobediència amb aquests temes simbòlics. I impulsar una nova votació des dels municipis, ja que es veu que els hi fa tan mal això de votar. Ja està. Hola, benvingudes a totes. Gràcies per ser aquí. Totes estem deixant molt de temps per estar aquí intentant construir alguna cosa, per tant, seré molt ràpida, com ens han demanat. Una de les primeres propostes que tenien mal emprès era precisament les accions es demostren fent-les, que millor que sortir totes nosaltres ara al carrer i tallar la diagonal. Seria un primer cop d'efecte boníssim. Per tant, ens afegim perfectament al que ja ha comentat el meu company abans. Se'ns demana mobilització i crec que és importantíssim que estiguem no al capdavant, sinó junt amb el poble, que és on hem de ser. L'altra cosa que és molt important és que se'ns està demanant que donem suport a la mobilització popular i no demanem la destitució del BUC i la dissolució de la Brimo, que els estem dient als nois, sortiu que us continuaran atonyinant. Si demanem mobilització popular, si demanem suport a la mobilització als carrers, hem de, paral·lelament, demanar no dimissió, sinó destitució del BUC i dissolució de la Brimo. Gràcies. Bona nit a tothom. Primer de tot, un desig. Com molts i moltes recordareu, ara fa un temps es va crear l'EACAT i ens van convidar a un acte com aquest, a cada comarca, i mai més ens han tornat a convidar ni a fer cap acte de l'EACAT. Esperem que aquest no sigui el cas i que aquesta assemblea de càrrecs electes realment tingui recorregut en els temps que vivim. Les institucions autonòmiques espanyoles actuals estan saturades i estan buides de sobirania. Que serveixi aquest nou espai per crear les condicions de treball conjuntes de tots els càrrecs electes que estem aquí i els que falten, per crear els termes en desobediència institucional i treballar més enllà de les pròpies crides i tàctiques de partits per realment convertir aquest espai en un espai de decisió i de treball. I que quan en aquest espai demanem la llibertat dels presos i les preses polítiques, els exigim de totes, del jovent, dels CDRs i dels polítics. Tots amb el jovent de la plaça Universitat. Pierre Astor Sallarès.
Natàlia Sánchez. Natàlia Sánchez. Hi ha dues Natàlia Sánchez. Una diu DIP. Dani Cornellà. I Mariona Pasqual. Si voleu pujar. Entenc que les persones que hem anomenat abans, algunes no han pujat. Si voleu que repetim els noms, o crec que tothom ha escoltat. Anem bé de temps, per tant, que ningú s'estigui de l'oportunitat de poder aportar la seva opinió, el seu punt de vista, la seva proposta. Mariona Pasqual, Natàlia Sánchez, Pierre Astor i Dani Cornellà. Si s'estimen més que passem al micro baix, també ho podem fer, si el tema és el faristol. No, ja ve. Molt bé. Bé, bon vespre a tots i a totes. Soc la Mariona Pasqual. S'han dit moltes de les coses que ja volia dir, però que una de les que potser volia tornar a posar esment és d'aquesta transversalitat que demanem, és que també hem d'entendre que els presos i les preses polítiques i els exiliats i les exiliades han anat creixent des de la tardor del 2017 i que cada vegada que en parlem, sobretot, no ens hi deixem a ningú. Per altra banda, segurament aquest diàleg que demanem o que es demana amb l'estat espanyol, que segurament hauria de ser una taula internacional pel dret a l'autodeterminació, que hem de buscar mecanismes de superació de les quotes dels partits, que aquesta assemblea de càrrecs electes ens doni veu a tots i a totes més enllà de les directrius dels partits i, sobretot, i un concepte que ja s'ha dit però que no vull deixar de repetir, i és que amb el segrest que pateixen les nostres institucions és supernecessari que creem la nostra institucionalitat pròpia i que puguem sumar més gent en aquesta assemblea d'electes. Hola, bona nit. Jo vinc de Talamanca, un petit poble del Bages. Només felicitar-vos per aquesta iniciativa, tots plegats per haver vingut, i sobretot una de les coses que suposo que es tindrà en compte, que és justament que el vot hauria de ser secret, ja que tenim una transversalitat tan gran en aquest país. Penso que a vegades la pressió social pot fer... No és el meu cas perquè he votat tot en verd i penso que ho seguiré fent, però si volem justament agafar totes les opinions, jo penso que és un bon punt. Suposo que ja s'havia pensat, segur, però només deixar-ho en constància. Gràcies. Bon vespre. Primer de tot, agrair tota la feina, especialment del grup motor i de tota la gent que esteu aquí, per fer un esforç per allò que hem pogut consensuar i allò que segur que podem continuar debatent, perquè em sumo a la demanda que ja s'ha fet de dotar de contingut i dotar de sobirania aquesta assemblea de càrrecs electes. Per què ho hem d'acceptar? Les institucions del Parlament i del Govern, sota el jou del 155, sota algunes de les autocensures que ens imposem, cada vegada estan més buides de sobirania i de poder efectiu per poder desobeir i continuar obrint un conflicte també des de les institucions. I, per tant, dotem de contingut aquest espai, dotem-lo amb tota la força que té a nivell internacional, que milers de càrrecs electes exigeixin l'autodeterminació, exigeixin l'amnistia per tots els represaliats de l'estat espanyol i exigim també la capacitat d'arribar i poder exercir drets fonamentals. I acabo amb una petició també que és des d'aquells aprenentatges de l'octubre del 2017. La potència de la desobediència civil al carrer, que tots nosaltres vam veure defensant les urnes paperetes, unida a la potència de la desobediència institucional, és una eina de garantia de drets. Exercim aquesta desobediència civil i popular per exercir tots els drets, no només el de l'autodeterminació. Gràcies.
Perdoneu, és que no havia posat el paper, però m'ha semblat interessant dir una cosa. I és que soc Sebastià Semblàs, soc regidor de l'Ajuntament d'Amer. A l'Ajuntament d'Amer fa pocs dies ens vam declarar territori lliure i que només teníem les ordres o que érem súbdits de la República Catalana i del Consell de la República. I fa pocs dies vaig veure l'Ajuntament de Girona que va treure la bandera espanyola i va posar la bandera negra, i penso que demà mateix una cosa que podíem fer tots plegats, tots els que estem aquí, és treure la bandera espanyola i posar una bandera negra o no posar-n'hi cap. Gràcies. Laia Estrada, Sílvia Barragán, Xavi Rubiró, l'Andreu Bosch ja ha parlat, Arnau Bosch, per tant, Laia Estrada, Xavi Rubiró, Arnau Bosch, Sílvia Barragán. Tenen la paraula, crec que podrem donar paraula a tothom que l'ha demanat, que això, la veritat és que és una de les coses, ho comparteixo perquè era una de les coses que ens preocupava més, el fet de no poder donar la paraula a tothom que la demanés. Per tant, fantàstic, endavant. Jo sóc alcalde de Folgueroles, un poble que el dia 23 de setembre l'Estat ens va venir a segrestar en Xevi. I a vegades quan parlem de presos polítics només ens en recordem dels presos polítics i ens descuidem dels que estan acusats de terrorisme. Doncs demanaria que sempre que parlem de presos pensem en tots, però sobretot els del 23S. Salut i república. Bé, acabarem de llegir tots els noms que hi ha. Ens agradaria que tothom que ha posat el nom pugi a dir la seva... José Rodríguez Trinito. Tenim un... Pot acabar, No, Acabo de cridar-los a tots i si pot anar a venir. Huc Lexmeti. Sí, no m'hi veig, m'he posat les ulleres. Huc de la Rosa, Aran Amassa, Non Casadevall, Núria Solà, Víctor Niubó, Ferran Civit, Laia Estrada ja l'hem dit, i aquí ens quedava l'Anna Geli. I així estaria tothom. O sigui que el micro és vostre. Bé, doncs primer de tot, molt contenta que s'hagi convocat aquesta assemblea de càrrecs electes. Jo vaig estripar el meu carnet en un moment de ràbia perquè vaig pensar que això no servia per res i que mai no arribaria a veure aquesta assemblea, així que molt contenta en aquest sentit. Però només dos apunts. El primer, que aquest espai en cap cas pot convertir-se en un element per legitimar allò que passi a l'altra institució, allò que passi al govern. Aquí no estem per rentar la cara absolutament a ningú, sinó per construir institucionalitat pròpia. I segona idea, després de l'1 d'octubre han passat 2 anys de molta foscor, no només per la repressió, sinó fonamentalment per la paràlisi en la que vam estancar-nos pràcticament tothom, totes les forces polítiques. I ara tenim una segona oportunitat, a més, havent après, o representa que havent après, dels errors que vam cometre en aquell moment. Errors que segurament van començar el 3 d'octubre, no proclamant la república en aquell moment quan teníem a tothom al carrer.
la gent hi torna a ser al carrer. De fet, la gent no ha deixat de ser-hi, però ara hi és de forma massiva, de forma totalment autodeterminada, convençuda, encoratjada. La gent hi és i ha perdut totalment la por. La gent hi és perquè creu que realment tenim l'oportunitat de trencar amb l'herència del règim franquista i construir realment el país que volem. I tenim 43 presos i preses polítiques. Totes elles són preses polítiques. Algunes d'elles, les de Soto del Real, en règim d'aïllament, torturades. Tenim persones que han estat atropellades pels Mossos d'Esquadra. Tenim persones que han estat vexades a les detencions que han patit. La gent s'està deixant la pell. La gent de tots els nostres pobles i ciutats s'està deixant la pell. I nosaltres tenim el deure d'estar a l'alçada. I sí, volem diàleg amb l'Estat. Evidentment que volem diàleg amb l'Estat, però és que l'Estat només s'asseurà a dialogar quan no li quedi una altra sortida. No només perquè li exigim. I això es fa amb desobediència, amb lluita, amb ruptura. Parlàvem d'això aquí, de fer accions, se n'han dit moltes. Fem les que vulguem fer, però totes, assumint totes nosaltres els costos repressius. Les que esteu a govern i les que estem a l'oposició també. Totes hem d'estar disposades a perdre el sou i el càrrec. Totes. Gràcies. I acabo molt ràpid. La unitat, que tothom ens demana unitat. Sí, evidentment, unitat com era a les marxes per la llibertat, però unitat també a la plaça Universitat, unitat també a la Via Laietana, unitat als nostres pobles i ciutats, unitat per fer acció coordinada i desobediència. Visca la terra! Bé, bones. Em dic Arnau, soc de Sant Quirze de Besora. Nosaltres creiem que aquesta assemblea de càrrecs electes, de la que formem part moltes persones que ens dediquem a prendre decisions al dia a dia i que volem i podem dur a terme accions de desconnexió, puguem tenir una guia que ens aconselli per poder fer de forma conjunta accions, estratègies de desconnexió massiva i que no ens exposin al risc de ser represaliats si ho fa un de sol. Llavors, això va molt amb tot el que es porta dient des que han començat les intervencions, i una altra cosa de les que volia dir és que com a representants més propers a la ciutadania, als municipis, tenim l'obligació de vetllar per la seguretat dels nostres conciutadans que s'estan manifestant aquests dies i que seguiran durant molts més dies, i hem de vetllar per la seva seguretat. I fa pocs dies des de govern ens deien: els violents, identifiqueu-los, els violents, aïlleu-los i feu-los fora. I penso que com a representants de la ciutadania, des de l'Assemblea hem de dir al govern: els violents, aïlleu-los, els violents, feu-los fora i dissoleu la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra. I això és tot, gràcies. Hola, bon vespre. Jo volia aportar una reflexió una miqueta diferent, i és que crec que tenim un dilema molt complicat. I tenim una part del sector independentista combatiu que se sent decebut de tots els que som representants, es senten abandonats per les institucions, ens senten decebuts per un projecte que no ha tirat endavant, però al mateix temps hem d'apel·lar a una part de la societat que encara no és independentista, perquè encara els necessitem, perquè són demòcrates, els seus partits, els seus representants que no voten independentista, però tampoc es senten representants per ells, i hem d'aconseguir aquesta doble feina, aconseguir recuperar la gent que estem perdent al carrer, que no es senten representants, que es senten decebuts perquè no s'ha aconseguit la república, i per altre costat intentar interpel·lar aquesta part de la societat que les necessitem per precisament aconseguir aquest objectiu. Gràcies. Hola, bon vespre. Jo vinc de Palau-solità i Plegamans.
I primer donar les gràcies per l'esforç que tothom hi ha posat i que sé que és molt difícil consensuar coses. Voldria dir que en aquells punts de posicionament polític que hem votat, potser hi faltaria un 6è punt, si és que no surten a efecte els altres, que és implementar el mandat de l'1 d'octubre, que va ser molt clar i molt nítid, i després aixecar la suspensió de la declaració d'independència del 27 d'octubre de l'any 2017. Dit això, demanar la llibertat de tots els presos i preses polítiques, exiliats, represaliats i principalment, i sense menystenir els seus companys, demà jo visc al costat de Caldes de Montbui, que hi ha aquella noia, la Xènia, que en fi, ens és molt a prop. I demà li fan tot un dia d'activitats des de les 5 de la tarda fins a les 3 del matí. Per tu, Xènia, llibertat aviat. Gràcies. Llibertat! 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 Bon vespre a totes. Realment és molt difícil parlar en els últims jocs perquè pràcticament tot està dit. Recolzo i dono suport a tot el que han dit les companyes que han parlat abans que jo. Només recordar 4 punts. Un punt és que esperem que aquest espai que avui neixi amb totes les condicions, que sigui capaç de tenir continuïtat en el temps, que sigui capaç de prendre decisions com a institucionalitat pròpia en el futur, que siguem totes prou valentes per portar a terme tot això endavant. Necessitem que aquest sigui un espai autogovernat, que les comptes estiguin molt clares, tots els que hem fet aquest ingrés de 10 euros volem que ens donin compte de què ha passat amb tot això, que sigui realment la transparència un dels eixos fonamentals d'aquest espai. Després ens queda només reivindicar la desobediència civil en tots els àmbits, en l'àmbit institucional, al carrer. Tenim tots els joves al carrer en aquests moments i nosaltres estem aquí asseguts i assegudes, i això no pot ser. Hem de sortir al carrer, hem de reivindicar els nostres companys, hem de reivindicar el carrer perquè és allà on serem. Sabem que l'estat espanyol ens deixa molt poc espai per gestionar els nostres municipis. Gestionem moltes vegades les engrunes. Per tant, hem de reivindicar la república, que sigui una república per a totes i que sigui el més aviat possible. Per tant, visca la terra! Lliure sempre! Bon vespre a totes. S'han dit moltes coses, però des del meu punt de vista em sembla que el carrer ens està interpel·lant a totes les electes, ens està dient que nosaltres també hem d'involucrar-nos i que no podem fer només discursos buits de retòrica. Ens toca, el meu parer és aquest, ens toca ser-hi, però ser-hi generant una nova institucionalitat que no ens torni a passar com ens va passar fa 2 anys amb l'1 d'octubre, que teixim unes noves aliances però que creem des dels municipis unes noves sobiranies que ens permetin realment crear unes estructures reals de poder que siguin una alternativa a aquest estat que en aquests moments ens oprimeix. Que quan realment decidim crear aquesta nova espai que ha de ser una república catalana per totes, tinguem aquests espais fets. I per anar molt ràpid però en concreció, llançar l'idea de generar una comissió de tots aquells nuclis, d'aquells municipis que hi vulguin treballar per teixir i compartir aquelles idees que ens permetin crear sobirania real i empoderar-nos de les pròpies decisions per fugir d'aquest estat
que en aquests moments només ens reprimeix. Gràcies. Bé, bona tarda. Déu-n'hi-do, això impressiona una mica. Bé, jo soc nascut soc de Viladrau, soc regidor de l'Ajuntament de Viladrau. Jo soc nascut l'any 91, vaig fer 28 anys el passat mes de juny. I em sembla que pertanyo a la generació que ens vau prometre tot sense pagar cap preu i hem pagat el preu més alt sense aconseguir res. Jo faig un prec a l'alta representació política d'aquest país perquè ens escolteu a la gent jove, perquè ens entengueu, perquè ens sentim molt desemparats. A la Via Laietana, el divendres de vaga, no hi havia infiltrats. Érem els vostres fills que intentàvem mostrar la nostra indignació de la manera que podem. I no sé si em veuen, soc una persona jove, normal i corrent. Això va servir d'excusa perquè els Mossos d'Esquadra intentessin regirar-me la motxilla el dissabte següent. No pot ser, no pot ser. Hem d'intentar-ho canviar, això, perquè si no estaran sent còmplices de la repressió. I, sisplau, jo els veig capaços encara de capgirar aquesta situació i caminar junts cap al nostre objectiu, que és la independència. Moltes gràcies. Una net, soc de la Rosa, parli en representació d'un petit grup de càrrecs elegidi del món municipal de la Val d'Aran. Sonque volíem dir que en aquest procés també hi hem veri aranesi i araneses. Se vos plats no desbrembats era nostra realitat nacional de raïts occitanes, era nostra singularitat i era nostra llengua i cultura. En Aran hi ha gent, digueu més d'era que sembla, que exigís la llibertat dels presos polítics, la fi de la repressió i que reconeix el dret del poble català, el son dret ara a autodeterminació. A tau, com el Parlament de Catalunya reconeixec el poble aranès. Força gràcies, bona nit a tutti. Soc Anna Geli, diputada en Parlament de Junts per Catalunya. Soc també una de les araneses, orgullosa que hagin vengut des del territori, que viatges la desbrembam més iem. Per tant, és important que s'hagi en compte quan sent aquestes manifestacions multitudinàries, també iem en territori. Són que hi hagin imatges de Barcelona, més nosaltres iem en territori, en Pirineu, en Aran. Per això, voleria reivindicar que no ens desbrembem, just en aquest any a la Val d'Aran, com a sabets, força temps siguérem una república, pendent un temps, i gràcies al govern català podem estar reconeguts causa que el govern espanyol no ha què. Per això, també des d'ací demani al govern de la Val d'Aran que se posicione a favor o, com a mínim, a camp dels catalans que són eri, ets vosati, és que mos haguets reconegut pendent força anys. Força gràcies. Bona nit, em dic Ferran Civit, soc de l'Espluga de Francolí, per tant, els primers segons... Els primers segons de la meva intervenció, que els he costat amb aplaudiment, són sobretot pels damnificats, pels desapareguts que han tingut aquests dies els aiguats. Per tant, jo que us demano, no només perquè tenim el dret de fer un país lliure, sinó que tenim el dret de fer un país millor, aprofito per demanar-vos, primer de tot, que tinguem una estratègia antirepressiva, perquè molts de vosaltres ja tenim causes obertes i estic segur que si anem seriosament molts més en tindrem. Dos, un país sense brimo, per tant, també sense desnonaments i amb justícia social.
un país també sense IBEX 35, perquè si hem de fer un país lliure, jo no vull un país en el qual repetim el pitjor que fa l'estat espanyol, un país feminista, un país ecologista, però sobretot un país millor. Per tant, fem-ho. I us espero el dia 23, que fem una jornada solidària per tots els damnificats del francolí. Us espero que us tinc a tots vistos. Gràcies. Crec que amb aquesta paraula ja acabarem el torn. Ha anat molt bé. Tens la paraula, sí? Gràcies. Molt bon vespre, em dic Pol Álvarez, soc regidor de Sant Quirze del Vallès. Primer de tot, agrair al grup motor i a tota la gent que ha pogut fer possible aquesta trobada i només fer una petita esmena, un petit punt. En el punt 3 del posicionament polític diu donem suport a la mobilització popular. Només fer una demanda, que no caiguem en el parany de que els joves que aquestes setmanes, aquests dies, hem estat als carrers, hem estat lluitant, no caiguem en el parany de donar suport a les mobilitzacions i després passar por als carrers. No caiguem en el parany de ser perseguits per només estar mobilitzant-nos i lluitant. Que no caiguem en aquesta bucle que aquestes setmanes hem vist, hem patit i ja està. Moltes gràcies i visca Catalunya. Bé, estem a punt d'acabar. Ens han passat un últim nom. Donaríem aquesta última paraula a Francesc Castanyer i acabaríem aquest torn, faríem la cloenda, perquè a més gairebé complirem exactament l'objectiu d'acabar a les 9. Per tant, Francesc. Molt bé. Moltes gràcies, sobretot per aquest temps afegit. Només dir, penso que s'han dit moltes coses i realment jo estava escoltant i crec que humilment puc aportar una miqueta més i penso que també l'hora és molt dura, no? Ho hem dit, la repressió és molt i molt i molt forta. Com a país hi ha coses que estem a punt de perdre i penso que ens hem d'ajuntar. Ha costat, tal com hem dit, fer aquesta assemblea i tal com hem dit també els gestos són molt importants. Jo penso que també una de les coses que seria important és que l'assemblea fes el prec en els grups polítics que estan al Parlament, perquè penso que un gest molt important seria realment una unitat, que es poguessin aprovar, per exemple, pressupostos, que es donés una unitat real parlamentària i que com molt bé sabeu, la majoria d'aquí sou regidors i alcaldes d'ajuntaments i sabeu el que és, o moltes vegades no sabeu el que és treballar amb pressupostos prorrogats perquè tenim la responsabilitat de tirar endavant els nostres municipis endavant. Doncs penso que hem de fer el prec al govern, de que tiri endavant el país, que tots hi serem, però que hem de fer la lluita, que hem de portar el dia a dia i tots endavant fins a la victòria final. Molt bé, doncs ens apropem ja al final d'aquesta primera assemblea, que és un inici i que, per tant, a partir d'avui, amb el que hem aprovat, podrem continuar i ben aviat tindreu notícies i tornarem a convocar-nos i enfilarem la feina, no només del que hem acordat, el que teníem consensuat fins ara, sinó també amb totes les aportacions que hi ha hagut, doncs, evidentment, que també el grup motor també tindrà en compte i veurà com les treballem. Abans de fer la cloenda, responc algunes dades, que també s'ha fet la pregunta, ja ho teníem previst, sobretot pel tema de transparència. Els 10 euros, l'objectiu que tenim és que aquesta assemblea s'autofinanci, perquè és la millor manera de no estar depenent ni de partits ni d'institucions, sinó de nosaltres mateixes, una cosa que ens doni tota l'autonomia com a assemblea de càrrecs electes. Els 10 euros que s'han pagat avui per la inscripció de l'assemblea han estat dedicats exclusivament a l'ús d'aquesta sala. I quan ara tinguem tancat definitivament les xifres, passarem, us donarem tota la informació de la facturació del que hem gastat en els usos d'aquest equipament amb el recompte total de les persones inscrites
i dels diners que s'han recollit en un exercici, i això és un compromís que prenem de fer-ho sempre amb tot, de donar absoluta transparència en el tema econòmic. Pel que fa a recordar el recompte de les 3 votacions, cal dir que ha estat, totes 3 han estat aprovades per unanimitat, totes les 3 propostes, tant el constituir-nos com a assemblea, com el fet d'escollir el grup que es converteix en el grup motor provisional com a gestora, com les propostes d'accions que s'han acordat de fer a partir d'ara. Per tant, podríem dir que la productivitat d'aquesta assemblea ha estat absoluta. Hem tingut un ple total, sap greu, crec que finalment ha pogut entrar tothom a l'habilitació de les sales de dalt. Sí que potser hi ha hagut electes que ja no han vingut perquè quan ha sigut l'hora d'inscriure's ja no ho han pogut fer, però per tant sabem que la propera l'haurem de fer en un lloc més gran, amb un aforament més ampli. Ens hem cenyit al temps que volíem fer, hem aconseguit la participació de tothom que ha demanat la paraula en paritat, hi ha hagut gairebé el mateix nombre de persones, homes i persones dones que han demanat i han exercit el dret a la paraula. Dèieu... D'acord. Disculpeu, sí que em descuidava, em diuen ara, respecte al cost que té l'ús d'aquesta sala i els diners recaudats amb les inscripcions, hi haurà segurament un decalaix de no haver-ho pogut cobrir i és aquest el motiu que hi ha també unes urnes per recollir aportacions voluntàries. De fet, quan vam decidir, vam discutir molt sobre què fèiem a l'hora de demanar una aportació, també vam dir que els que som electes municipals, però també els que sou d'altres institucions, sabem que la tarificació social és el millor sistema, el més just, que és el que fa que els preus estiguin en funció també dels ingressos de cadascú. I per tant, el mateix preu pot ser que per algú sigui molt i per algú hi pugui aportar una miqueta més. Per tant, apel·laríem a la voluntat també de fer tarificació social respecte a la vostra voluntat, si voleu, afegir alguna part més en aquesta aportació econòmica. I dites aquestes parts més, diguem, més instrumentals, només emplaçar-nos, les persones que formem part d'aquest grup motor, gestor, provisional, ens assumim un repte complex, amb molta il·lusió i alhora amb molta responsabilitat. Sabem que és un compromís que està a l'alçada de l'hora greu que viu el país. Per tant, ens hi posarem a treballar amb totes les forces. Demanem també que totes les persones que esteu compromeses amb formar part d'aquesta assemblea, les que heu demanat la paraula ja heu exercit el vostre dret, les que no ho heu fet o no heu pujat, contacteu amb nosaltres, les persones del grup motor, les persones de la mesa, que no us estigueu de fer-nos arribar qualsevol consideració, qualsevol opinió, qualsevol proposta, en el benentès que ben aviat ja us farem també arribar una proposta de funcionament i de governança que permetrà ordenar tot això. I desitjar, donar-vos les gràcies a tothom. Ho faig citant a dos poetes, Maria Mercè Marçal, evidentment, perquè crec que aquesta reivindicació de la tres voltes rebel, com a dona, per tota la força del feminisme, com a classe treballadora, pel compromís de fer un país millor de justícia social, que doni resposta a la majoria social d'aquest país, que és la classe treballadora, i com a dona
que sent orgullosa de ser de nació oprimida perquè som el que som, una nació oprimida que està lluitant per deixar-ho de ser. Cito doncs a Maria Mercè Marçal amb aquest Tres voltes rebel i cito també un poeta metropolità que és el Màrius Sampere, que ens va deixar no fa molt, que té una frase molt cèlebre que diu que viure és intentar-ho infinites vegades. Esperem que no ho haguem d'intentar moltes més vegades, però sí que no ens rendirem mai i no deixarem mai d'intentar-ho. Molt bona nit i molt bones gràcies. Moltes gràcies. Si us sembla, per acabar, cantaríem els Segadors. Just look straight